Sí, bueno, una nova edició de les 24 hores, ja és, crec que el tercer o quart any que venim fent aquesta edició de final de temporada, més que res per a la nostra escoleta i marcar també el final dels entrenaments i ja pues, el descans merescut que tenen tots els xiquets i atletes que tenim en l'escola. Encara pues, a setembre torna a començar. L'ambient d'esta jornada ha sigut fantàstica, hem tingut prou participació de xiquets. Clar, sempre tenim un poc l'inconvenient que en aquestes dades pues, ja hi ha alguns xiquets que estan de vacances i no poden pujar. I per l'altre costat, pues, clar, estem immersos dins d'una ola de calor i la participació d'enguany pues, ha sigut baix una temperatura de justícia i amb molt de sol i molta calor, però bueno, ha anat prou bé. Como el practicante de judo utiliza la cadera para proyectar al enemigo sin ningún. Vemos al principio estos ejercicios en los que los practicantes evolucionan buscando el desequilibrio del compañero, buscando el momento óptimo para poder ejecutar su técnica.
Satisfets amb la participació d'enguany, els 24 hores de tennis? Bueno, nosaltres sempre satisfets. Sí que és cert que enguany és un poc més reduïda, però ho han compensat de més nivell. El pàdel ha fet un poc de mal, com sempre diem tots els anys, i després els xiquets estan molt saturats de tornejos, però bueno, ja dic que menys gent però més nivell, i perga en les primeres rondes, i entonces el reservem per a torneos federats. Espectacular, i claro, el jugar unes 24 hores li pot supondre que la setmana que ve el torneig no vaig al 100% i perga en les primeres rondes, i entonces el reservem per a torneos federats. Home, així no, per lo menos pareix que hàgiu fet alguna cosa. Pues no sé, pero yo no voy a comentar. Sí, cada vegada esperem que n'hi hagi més. Per nosaltres és una il·lusió treballar perquè el nostre poble este dia conega el que fem i que cada vegada siguin més els que participen en la natació, que és un esport que és conegut però no és tan conegut com altres esports. I que per sort o desgràcia no practiquem així en el poble, només que la temporada d'estiu, entonces la gent no coneix com altres esports que sí que es practiquen així. Entonces el que estiga ple i que cada any hi hagi més gent, per nosaltres la veritat és que és un orgull. És l'últim del campionat, és apuntat en el diari. Por lo menos que sea menos. No està. Sí, enguany en un principi hem fet una aposta per intentar captar gent que normalment no acudeix. La prova més evident és l'equipasso que ha vingut a Alacant. El que passa que al final han sigut un resultat sorpresa contra Pereres, però en principi la pinta era bona. O sigui, dos jugadors d'ACB així no s'han tingut en la vida. I van fer una aposta en el club per tratar de reforçar les 24 hores. Al final el número d'equipos ha sigut menys des que pensàvem, perquè al final s'han quedat en 9, però claro, atractives al 100%. I enguany n'hi ha dels 9 equipos, n'hi ha 6 que poden optar tranquil·lament a ser campions en qualsevol edició. El que passa que els equipos tradicionals de sempre al final estan ahí, perquè són gent que li agrada estar així en companyia de nosaltres. El pabellonet del gimnasio és un acert per a este event i la gent. Però bueno, al final hem aconseguit reunir 18 equips i han continuat lluitant per el que volem així en el Club d'Ontinyent, que és que la gent participe,
que siga un esport com un altre, que passar-s'ho bé, que quan més equips s'apunten i més gent s'apunte, siga de futbol, siga de lo que siga, que lo important és participar i al final així no es disputem ni juguem a un nivell tan superior com per a que la gent amateur no puga apuntar-se. O sigui que així el club fa les 24 hores per passar-s'ho bé i perquè gent amb poc nivell puga participar i puga gaudir del vòlei. Com per a que la gent amateur no puga apuntar-se. O sigui que així el club fa les 24 hores per passar-s'ho bé i perquè gent amb poc nivell puga participar i puga gaudir del vòlei. Sí, les primeres ara ja estem arribant a un poc més que de l'equador de les 24 hores i podem estar molt contents de l'èxit de les mateixes 24 hores i de l'afluència de gent que hem tingut durant aquests 2 dies, així que podem donar-nos per satisfets. Clar, el que és la nit, perquè també la temperatura és més agradable i apeteix més desplaçar-se per el poliesportiu i és divendres de nit, aleshores sempre hi ha un repunte més de gent, però també és de destacar que enguany hem notat que aquesta afluència de gent la vam tindre des de les 8 que van començar. Va ser des de les 8 fins, podríem dir, fins les 2 del matí, més o menys, que es va mantindre una afluència d'unes 5.000 persones, més o menys, durant tota l'estona. Després sí que a les 2 ja va baixar, fins les 4 vam estar així, així que va haver ambient durant tota la nit. I aquest matí, quan hem vingut a les 6 del matí, ja hi havia moltíssima gent i l'ambient és impressionant. Sí, hi ha molt de nivell, però el nivell no és el que ens té que preocupar, sinó que té que ser l'esport per a tots, un esport amateur, un esport on puguem participar tots, perquè les 24 hores és per això. Per exemple, estava comentant-se que en el bàsquet hi havia participants d'ASTB, en el futbol ara per exemple estan jugant gent del Sant Rafael, en quasi totes les disciplines sempre hi ha gent que també li apeteix jugar amb els amics. Sí, enguany teníem com a novetat una exhibició d'un partit de handball que va estar molt xulo, va estar present i a més que el handball és un esport d'equip que es comparteix molt de temps en l'equip i hi ha que fer moltes transicions en equip per a poder marcar el gol, així que és un esport que vam potenciar i vam fer exhibicions. Després vam fer exhibicions del club de Fórmula 1, de spinning, de funky, de spinning, així que vam veure la nit va ser plena d'exhibicions i plena d'esdeveniments. És agrair sobretot als participants, als esportistes que continuen aquesta tasca, que continuen vinguent a les instal·lacions magnífiques que tenim a Ontinyent i que durant tot l'any gaudisquen d'aquestes instal·lacions. I també donar les gràcies a Policia Local, Policia Nacional, Protecció Civil, Creu Roja, dispositiu metge, que ens han portat de meravella. Ha estat de tot moment tot controlat i no hi ha hagut cap anomalia durant aquestes 24 hores. I també als esportistes i a tot el món per el grau de civisme que han mantès i que han estat treballant i participant molt esportivament.